Hola a tots, avui parlarem sobre les actualitzacions OTA o Over the Air, sobre què són, per què serveixen i si són bones o dolentes. Bé, les actualitzacions OTA o Over the Air són actualitzacions que reben els nostres dispositius electrònics per actualitzar el seu software, el seu programari, i que serveixen generalment per afegir noves funcions a un dispositiu que ja teníem. Aleshores, per què són bones aquestes actualitzacions? Per això, per tenir opcions noves en un dispositiu que abans no teníem. Un exemple molt clar seria, per exemple, el de Tesla, Tesla és una marca de cotxes elèctrics i que els seus cotxes estan contínuament connectats a internet i aleshores els seus cotxes mica en mica van millorant i es van afegint noves funcionalitats. Per exemple, milloren l'eficiència del motor o afegeixen una nova opció de conducció autònoma, millora la usabilitat, etc. El mateix passa amb els mòbils, Milloren la càmera, milloren la versió d'Android o el que sigui, i aquestes serien les coses bones que tenen les actualitzacions. També una cosa molt important és el tema de seguretat, ja que mica en mica es van descobrint problemes de seguretat que tenen els sistemes o els programes i amb actualitzacions es poden solucionar aquests problemes. Però ara anem a parlar de les coses dolentes. Una de les que menys m'agrada és el tema dels fabricants dels mòbils. Ja sabem que cada 6 mesos o cada un any surt un nou model de telèfon i aleshores molts fabricants el que fan és que no arriben a temps a incloure totes les funcions que anuncien per un mòbil i aleshores mica en mica van afegint aquestes funcions que han anunciat. Un exemple molt clar és el de la càmera. Ja hem vist, per exemple, Huawei en els seus mòbils hi ha un sensor que es diu TOF, que aquest sensor, que Huawei publicitava que aquest sensor feia moltes coses, però quan va vendre els seus primers mòbils aquest sensor no feia res perquè encara no l'havien habilitat. O també ha passat amb OnePlus, per exemple, quan llancen un nou mòbil al mercat, les fotos que fa són bastant dolentes i mica en mica van millorant. A mi això no m'agrada gens, ja que quan compres un mòbil hauria de tenir tot el que està anunciat. I a més, perd la gràcia de comprar el mòbil quan surt al mercat, perquè ja sabeu que tots els mòbils baixen de preu. I aleshores el pitjor que pots fer és comprar un mòbil just quan surt al mercat. Primer de tot perquè serà molt car i segon perquè serà pitjor que al cap d'uns mesos. I una altra cosa que no m'agrada de les actualitzacions és el tema de l'obsolescència programada. I jo ho veig molt clarament amb Apple. Ara l'Adrián Redondo s'enfadarà perquè ell té un iPhone 6 Plus que encara va anunciant que s'està actualitzant. Potser l'iPhone 6 Plus no ha anat empitjorant, però jo he vist dispositius com per exemple un iPad 2 que tenia que a cada actualització era pitjor i la meva àvia, que espero que vegi aquest vídeo també, que té un iPad 2 i no s'ha actualitzat mai, funciona molt millor que el meu iPad que he anat actualitzant actualització rere actualització i es va destapar fins i tot que Apple a l'actualitzar els dispositius feia que anessin més lents perquè així, segons ells, durés més la bateria, però és que el meu iPad 2 era o és pràcticament inusable comparat amb el de la meva àvia que està amb la versió original. I jo crec que això és un cas clar d'obsolescència programada, i a mesura que vas actualitzant els dispositius, funcionen pitjor. I per si fos poc, l'iPad 2 que té la meva àvia i que mai ha actualitzat, funciona molt bé, però el problema que té és que hi ha moltes aplicacions que ja no són compatibles i d'alguna manera Apple t'obliga a actualitzar la versió perquè si no, per exemple, no funciona ni YouTube, no es pot instal·lar Netflix, Twitter encara no es poden veure les mencions aquestes que surten ara que en un tuit pots referenciar un altre tuit i encara hi ha el límit de 140 caràcters o alguna cosa així. Total, que aquell iPad està pràcticament mort. Si conservo la versió actual, no puc utilitzar la majoria d'aplicacions i si l'actualitzo anirà fatal. Què s'ha de fer? No sé, és un gran problema que veig jo amb les actualitzacions. Un altre exemple també amb Mac és la meva germana que té un videojoc que es va comprar, el Sims 4, en el Mac, que tenim un Mac del 2012 o alguna cosa així, i al principi el joc funcionava molt bé, però han anat sortint actualitzacions del joc que ara ens requereixen que actualitzem les versions del Mac. I amb els Macs jo tinc la sensació que passa el mateix. Com més actualitzes un Mac, pitjor funciona. Així que per mi seria millor no actualitzar el Mac i deixar-lo tal com està. Si ja funciona bé, perquè el vull actualitzar. Però clar, llavors hi ha aplicacions que no funcionen i t'obliguen a actualitzar el Mac. Un altre exemple són programes del Mac normals. Per exemple, crec que era l'Xcode, de programació d'iOS. També cada cop que obres aquesta aplicació es vol actualitzar, però si l'actualitzes llavors et demana que actualitzis el Mac i es fa com una roda i al final el que acabaràs fent és actualitzant el Mac, no funcionarà i te'n compraràs un de nou. I aquest és un problema molt crític que veig sobretot amb Apple,
Tot i que hi ha gent que diu que està molt contenta perquè té actualitzacions durant 5 anys. Jo no ho veig tan positiu. I un altre tema és el tema d'actualitzacions que et resten funcions. Abans hem dit que les actualitzacions normalment et sumen funcions, però hi ha actualitzacions que et resten funcions. Un exemple clar és Samsung. Samsung abans en els seus mòbils tenia milers d'opcions i a mesura que han anat actualitzant han anat fent la seva capa més simple, traient coses que per ells eren més prescindibles, però hi havia usuaris que utilitzaven aquestes funcions. Per exemple, una opció de Samsung Health que et deia l'oxigen a la sang, ara han tret aquesta opció o l'han inclòs en una altra que és d'estrès. Hi ha actualitzacions que per fer la capa més fluida o el que sigui, et treuen opcions que tu quan et vas comprar el mòbil t'eren molt útils i ara te les han tret així per la cara i el pitjor de tot no pots tornar enrere. O no pots tornar enrere fàcilment, has de complicar molt la vida. I pot ser que aquestes coses et facin comprar un altre mòbil. I una altra cosa que també vaig veure és el tema dels AirPods Pro, els auriculars aquests d'Apple, que tenen una cancel·lació de soroll que abans deien que era excel·lent, però ara, mitjançant actualitzacions, la seva qualitat ha baixat molt. Hi ha un vídeo de Drinklore que ho explica, no? Ell es va comprar uns AirPods Pro perquè la cancel·lació, quan els va provar, era molt bona i a mesura que han anat actualitzant-los, aquesta cancel·lació de soroll l'han anat empitjorant fins a arribar a tal punt que hi ha hagut de tornar els auriculars perquè no eren el que eren quan se'ls va comprar. També hem vist molts Androids que després d'actualitzar-se el rendiment de la seva bateria ha baixat moltíssim, potser perquè la nova versió és més potent o el que sigui i el mòbil ha de gastar més bateria i per a mi jo veig que és una cosa molt dolenta, no? I aleshores què fem? Actualitzem o no actualitzem? En la meva opinió personal, jo sempre intento evitar actualitzar. He tingut molt males experiències, sobretot amb dispositius d'Apple, i prefereixo conservar unes funcionalitats que funcionen fins que em deixi Apple a actualitzar i perdre funcionalitats o fer que el meu dispositiu vagi malament o sigui inusable. Tot i així, segueixo tenint aquestes ganes sempre d'intentar provar la nova versió. Així que és una mica difícil, no, a vegades resistir-se a actualitzar. Tot i així, el que jo recomano sempre és no actualitzar el dia que reps l'actualització, sinó esperar-te uns 5 dies, 10 dies i veure si hi ha algú que es queixi de l'actualització. Si tothom diu que és una meravella, actualitzar, però si algú et diu és que la bateria va pitjor, ara va més lent, etc., millor no actualitza. I no sé, això és tot. Vosaltres què feu?